Gràcies, senyora presidenta. Senyor vicepresident, vull començar deixant-li clar que aquesta interpel·lació està feta amb una clara voluntat de cooperació i buscant la complicitat per fer realitat el referèndum. Com vostè sap molt bé, perquè va participar directament en les negociacions per la seva redacció definitiva, el passat 6 d'octubre el Parlament de Catalunya va aprovar una resolució, a proposta de Catalunya Sí que es Pot, que estableix els termes i les condicions en què s'hauria de procedir a la convocatòria i celebració del referèndum. Voldria recordar-li, sé que se'n recorda, que aquesta resolució va ser la que va comptar amb més vots, que està plenament vigent, el nom ha estat impugnada davant del Tribunal Constitucional i que està en l'origen del Pacte Nacional pel Referèndum, del que formen part moltes organitzacions socials, sindicals i partits polítics. En resum, es tracta d'una resolució que compta amb legitimitat democràtica, legalitat i ampli suport social. Voldria, en aquest sentit, destacar el treball que han desenvolupat el Pacte Nacional pel Referèndum, aconseguint importants suports de forces socials i polítiques espanyoles, també de la Unió Europea i de la comunitat internacional. Deixi'm, des de la modèstia, però també des de l'orgull, reivindicar que bona part d'aquests suports aconseguits són fruit del treball que les forces polítiques que formem part de Catalunya Sí que es Pot venim realitzant des de fa molts anys. Quan alguns van donar per amortitzat el referèndum, nosaltres vam continuar defensant la seva necessitat i utilitat, aportant suports de partits germans a nivell d'Espanya i dels companys de l'Esquerra Verda i de l'Esquerra Unitària Europea. Si poso en valor aquests fets, no és per fer mèrits, és per negar la imatge immobilista de la ciutat espanyola que no es correspon a la realitat i que és més dinàmica del que alguns volen reconèixer. I espero que en el dia d'avui tinguem alguna notícia important al respecte. I també per sortir al pas del que podíem anomenar els nous conversos del referèndum, que ara es permeten el luxe de demanar-nos a nosaltres compromisos i garanties, quan si algú està en condicions d'exigir garanties i compromisos, des de la modèstia, però estem en condicions de fer-ho, som Catalunya Sí que es Pot, aquells partits que en el seu moment van abandonar el referèndum i no l'han tornat a recuperar fins que s'ha esgotat el relat de les eleccions plebiscitàries i de la DUI. Soc conscient, i malauradament, que al mateix temps que aconseguim ampliar aquest suport a Catalunya estatal i europeu al referèndum, s'ha constatat l'oposició tancada, recalcitrant per part del govern espanyol en relació a pactar la convocatòria del referèndum. Una oposició amb arguments més que discutibles, com la suposada impossibilitat de celebrar un referèndum dels previstos amb la Llei Orgànica 2.980 de referèndums. Una oposició que posa de manifest que els obstacles no són de legalitat, sinó que són de voluntat política. I és amb aquestes circumstàncies que esdevé clau que la convocatòria del referèndum, si volem que sigui efectiva, compti amb la màxima legitimitat tant dins de la societat catalana com a nivell d'Espanya i a nivell internacional, i vostè ho ha dit en algunes ocasions i ho compartim. De moment, deixin dir-los, i per això la nostra interpel·lació d'avui, que no hi ha cap garantia que s'estiguin fent per part del govern les coses en aquest sentit. I no s'ho prengui malament, però el govern català, que és qui té la màxima responsabilitat, fins ara de moment combina declaracions genèriques que no concreta res, amb molta retòrica i poca transparència en aquest tema. El govern català, després d'una cunya mediàtica d'èxit, com la de referèndum o referèndum, que recorda aquella de sí o sí, només ha estat capaç de dir-nos que les coses es faran bé, cosa que sempre s'agraeix, sens dubte, però que no se sap ben bé què vol dir fer les coses bé si després, sobretot, no es concreta. Ens diu el govern català que ho té tot preparat i disposat, però que no ho pot explicar. I ens diu que en el seu moment, quan toqui, ja ho farà públic de manera secreta i ràpida per evitar les impugnacions del govern espanyol. Sincerament, senyor vicepresident, vostè entendrà que quan han passat 7 mesos des de l'aprovació de la resolució que mandatava el govern de tirar endavant aquestes mesures i quan falten només 4 mesos hàbils per arribar a la data màxima fixada per aquest Parlament i el govern encara no ha concretat com i quan pensa convocar aquest referèndum, això sigui un motiu de preocupació no només nostre, sinó del conjunt del Parlament i de la societat catalana. A més, aquesta manca de concreció s'afegeix a les evidents discrepàncies dins del govern català en el moment de la veritat, en el moment d'assumir responsabilitats. És per això que Catalunya Sí que es Pot li presenta aquesta interpel·lació amb un doble objectiu, que vull deixar clar des d'ara. Primer, donar-li l'oportunitat al govern català que expliqui en seu parlamentària com i quan pensa desenvolupar la resolució del referèndum aprovada amb el debat de política general. I en segon lloc, escolti bé,
oferir-li, com a corresponsables d'aquella resolució i fers partidaris de la seva celebració, de la celebració del referèndum, el nostre compromís per fer les coses bé i, si és possible, pactar-les, que en definitiva una cosa pressuposa l'altra. Esperem que avui vostè, senyor vicepresident, aprofiti aquesta oportunitat d'aquesta interpel·lació. Nosaltres ja li volem avançar de totes maneres alguns aspectes que ens resulten determinants per fer les coses bé. Suposo que compartim amb vostè i amb el govern que un referèndum és un referèndum i no qualsevol altra cosa. I el primer que li demanem és que descarti la possibilitat de convertir un referèndum en un nou N. Ho han dit, però en seu parlamentària seria bo escoltar-lo. Espero que també compartim que quan parlem del referèndum no estem parlant sols d'anunciar-lo, sinó també de convocar-lo legalment, de celebrar-lo efectivament i, sobretot, que del seu resultat es desprenguin conseqüències polítiques i jurídiques concretes, és a dir, després de fer el referèndum i conèixer l'opinió de la ciutadania de Catalunya, hagi canviat alguna cosa, no estiguem exactament amb la mateixa pantalla. Suposo que també compartim amb vostè que fer les coses bé significa complir la resolució del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit vull recordar-li que la resolució aprovada a proposta de Catalunya Sí que es Pot estableix, sap que vostè que la van pactar, i a més amb dificultats a l'últim moment, i vostè ho sap perquè va ser protagonista d'última hora dels últims retocs. Les condicions que ha de complir el referèndum segons el Parlament de Catalunya, sigui quin sigui la seva modalitat, pactat o no, que això és el que diu concretament aquests punts que sumesos a la consideració del Parlament, són les següents. Dotar-lo del màxim de garanties d'inclusió per al conjunt de la societat catalana en la convocatòria, formulació i organització. És clar, un referèndum, si no té el consens d'amplis sectors de la societat, difícilment ho pot ser-ho. Segon, cercar el reconeixement previ, recorda? Previ, de la Unió Europea i de la comunitat internacional. I tres, que de la seva celebració se'n desprenguin efectes polítics i jurídics reals. I jo li reconec que, arribat aquest moment, som conscients de les dificultats de tirar endavant aquesta resolució del Parlament de Catalunya de referèndum amb l'oposició activa i beligerant del govern espanyol. Precisament per això aquesta interpel·lació, per ajudar a fer les coses bé. Però això no pot ser mai una excusa per incomplir les condicions del Parlament de Catalunya i fer les coses no bé, per no dir malament. Tal com s'intueix, perdoni que li torni a dir, per la proposició que es va aprovar ahir de tramitar la reforma del reglament del Parlament de Catalunya. El govern no està actuant inclusivament, senyor vicepresident, sinó amb exclusions, per exemple, amagant el projecte de llei de transitorietat jurídica. Vèncer les resistències del govern espanyol es pot fer i s'ha de fer amb mobilitzacions socials àmplies i sostingudes i buscant el reconeixement de la comunitat internacional per compensar aquesta oposició del govern espanyol. Però no es pot fer amb suposades estratègies d'engany que deterioren la qualitat democràtica de Catalunya del Parlament i els drets dels grups parlamentaris i de la ciutadania. Vostès, amb la seva estratègia, estan ignorant fins i tot a Catalunya Sí que es Pot, que li vull recordar que és el grup parlamentari que va presentar la resolució que després es va aprovar amb els seus vots, que estan a l'origen del Pacte Nacional per Referèndum. Reconeixerà que és una mica estrany i democràticament preocupant que ens demanin implicació i compromís amb el referèndum quan estan amagant informació, no només a tots els grups de la Càmera, que és igual, sinó també a aquells que estem darrere de la iniciativa que es tracta de desenvolupar. I ens anuncien que ho presentaran amb un tràmit de lectura única al·ludint al debat social i polític imprescindible. La ciutat catalana i el Parlament tenim dret a que el govern concreti ja com i quan pensa donar compliment a la resolució del Parlament de Catalunya. Per a Catalunya Sí que es Pot, hi ha un element determinant per vèncer les resistències del govern espanyol. Un que és determinant, que és cercar i aconseguir el reconeixement previ de la comunitat internacional. Jo estic d'acord amb vostè que és possible vèncer aquesta oposició del govern espanyol, però vostè suposo que no em dirà que és possible tenir l'oposició del govern espanyol, no tenir el reconeixement internacional i que es faci un referèndum que sigui reconegut i amb efectes concrets, efectius polítics. En aquest sentit, acabo demanant-li aquesta concreció. Tres preguntes. Què pensa fer el govern? Quan pensa fer el govern per presentar en seu parlamentària una proposta de desenvolupament de la resolució aprovada pel Parlament de Catalunya sobre el referèndum? Com pensa el govern aconseguir el reconeixement previ, insisteixo, previ? Se'n recorda que vostè i jo vam estar pactant-ho fins a l'últim segon. I el reconeixement previ és pacte sunt servanda. El reconeixement previ d'Europa i la comunitat internacional. Tercer, com pensa garantir que el referèndum es celebri en garanties plenes i tingui efectes polítics i jurídics? Espero que vostè aprofiti l'oportunitat per explicar-nos exactament quina és la proposta del govern, però ja li avanço que tant si vostè respon com si no,
Després, Catalunya Sí que es Pot li formularà una proposta que esperem que vostès vegin bé i que pugui ser a l'inici d'una gran complicitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Bé, senyor vicepresident, li agraeixo que ens reconegui el to de cooperació i complicitat. Malauradament, no li puc reconèixer a vostè el que li he demanat. Ha fet vostè el que ens temíem, i és que 10 minuts d'interpel·lació no ens ha dit res sobre el que li plantejàvem. Què pensa fer el govern català, quan i com? Ens ha descrit totes les dificultats que hi ha, ens ha descrit totes les perversions, però jo el que li preguntava és quan i com pensen vostè explicar com aplicar la resolució del Parlament de Catalunya. Entendrà vostè que quan falten 4 mesos escassos per la data límit de celebració del referèndum no ens podem quedar amb aquestes vaguetats i que ens demana actes de fe al voltant d'una cosa que no coneixem. És per això que, com ja li he anunciat, en aquests moments Catalunya Sí que es Pot li formula a vostè, al govern català i al conjunt de la Càmera, una proposta per aconseguir desenvolupar aquesta resolució amb el màxim de garanties de convocatòria del referèndum i el màxim de complicitat. Al nostre entendre, per vèncer la resistència ultrança, mai millor dit, del govern espanyol, calen dos factors claus. Ho he dit, mobilització social i política, unitària, i reconeixement previ d'Europa i la comunitat internacional. La mobilització social i política de la ciutat catalana, per ser el màxim d'inclusiva, hauria de girar al voltant de la celebració del referèndum, que és el que ens uneix a tots, no de l'objectiu final d'alguns. I, per tant, s'hauria de fer en el marc del Pacte Nacional pel Referèndum. Així ho recollirem amb la nostra moció. I pel que fa al reconeixement previ de l'Europa i la comunitat internacional, jo li reconec, i per això no l'he plantejat, que no podem demanar el reconeixement previ dels estats europeus, ni tan sols de la Unió Europea, seria una ingenuïtat. Per això el que li plantegem és anar a buscar aquest aval en l'àmbit de la Comissió de Venècia. Escoltin vostès, i estic segur que tothom estarà d'acord, especialment la diputada Marta Rovira, que ha explicat sempre, sempre, sempre que darrere nostre tenim a la Comissió de Venècia donant aquest aval. Per què? Per què la Comissió de Venècia? Per 3 motius. Primera, perquè ha elaborat un codi de bones pràctiques sobre referèndums que compta amb l'aprovació del ple del Consell d'Europa amb el vistiplau del govern espanyol. En segon lloc, perquè la Comissió de Venècia té una àmplia experiència en assessorar i emetre informes i dictàmens pel que fa a processos referendaris i a les condicions en què aquests s'han de tenir per ser reconeguts. En tercer lloc, perquè la Comissió de Venècia té una gran autoritat internacional en aquests processos referendaris. I també, ho sap vostè, perquè ha estat reconeguda com un espai d'autoritat, fa gaire el president de la Generalitat el citava com un espai d'autoritat, per part del govern català, però fins i tot, el seu codi de bones pràctiques ha estat defensat aquí, en aquesta càmera, de manera pública, per tots els grups parlamentaris que donen suport al referèndum, Junts pel Sí, la CUP i Catalunya Sí que es Pot. La Comissió de Venècia té en el seu codi de bones pràctiques, ha identificat nítidament quines són les condicions que ha de complir un procés referendari per ser reconegut per al Consell d'Europa. Especialment perquè fa referència a la naturalesa, a les característiques de la norma a partir de la qual es convoqui el referèndum, els terminis mínims previs dins dels quals s'ha d'aprovar la normativa, les característiques de l'administració electoral, les garanties de neutralitat dels mitjans de comunicació, la modalitat de la pregunta i els quòrums mínims de participació i votació que, a més, són molt amplis i bondadosos. Això entre altres factors. Per nosaltres, per Catalunya Sí que es Pot, el bloqueig del govern espanyol no es pot superar amb una altra fuga endavant ni amb un nou full de ruta. I vostès no ens poden explicar que es pot fer un referèndum efectiu tenint l'oposició d'Espanya i ni tan sols buscant, cercant aquest reconeixement internacional. Insisteixo, de la Comissió de Venècia, per l'autoritat que té, per l'autoritat que se li reconeix a nivell d'Europa, per l'autoritat que li hem reconegut moltes de les forces polítiques que estem aquí davant i el propi govern català. És en aquest sentit, senyor vicepresident, que l'emplacem a que el govern faci seva la proposta d'acudir ja a la Comissió de Venècia per aconseguir el seu aval a la convocatòria del referèndum per la via que està establerta amb el seu propi reglament. I fixin bé el que li dic, escoltin bé tothom, a la convocatòria del referèndum, sigui quina sigui la modalitat de convocatòria, i no m'estic referint a pactat sí, pactat no, però es faci com es faci, ha de comptar amb un mínim aval internacional i aquest, per nosaltres, és el de la Comissió de Venècia. Estem convençuts que aquesta proposta comptarà amb el suport del govern català i també amb els vots favorables de Junts pel Sí i la CUP, que de manera reiterada han utilitzat la Comissió de Venècia com un instrument legítim i amb autoritat en matèria de referèndums, per molt que alguns, possiblement a partir d'ara, diguin que no, però això està a les hemeroteques. I per tant, acabo, senyor vicepresident, no s'ho prengui malament, però vostè sap que li encanta un personatge històric que simula i dissimula, però té una habilitat increïble per no contestar mai a res. És capaç d'estar parlant durant 10 minuts sense dir-nos res. No li importi que li pregunti
això. Està vostè disposat, al seu govern, a anar a buscar l'aval de la Comissió de Venècia per legitimar internacionalment la convocatòria d'un referèndum, sigui quina sigui la seva modalitat, sense posar-li l'adjectiu de pactat o no? Perquè si és així, crec que podem tirar endavant. Si no, molt em temo que estiguem davant d'una altra fuga endavant. Gràcies.